Vols dir alguna cosa? Hola. Estem a la puerta del parque per anar a Gràcia. Espera, que crec que hi ha zoom. Diuen que és cutrol, que és cert, però jo estic bastant contenta, a mi m'està agradant molt. És cutre, però ens cau bé. Sí. Estic organitzant tot el que em queda a comprar per la gent. Uf, not me. Jo he comprat un imant Ets una persona molt intel·ligent. i ja està. Això és l'únic que compraré. Per cert, on està el meu? Vaig a treure'l d'aquí. Unboxing. Gravi jo. Cuéntanos com es fa zoom amb això. Verdad? Sí, cuéntanos. Jo he comprat un imant que m'ha semblat super xulo i que m'ha costat €1. Not me, if you never care to ask. Que no diu Gràcia ni Rodes, però és bastant evident que és Gràcia. I és super cookie. El què? Ai... Que té dos cors d'opal. Opa, jo I voy a no hacer me la un corre. trauré. Gallinito. Això és tot per avui. Adéu, bona nit. Bona nit. Good night, guten Morgen. No, Guten Morgen és bon dia. Mira, van a fer buceo. Hola. Som-hi de l'Alba. Que cookies. Hi ha més gats. La illa dels gats. Pero bueno, es la hora de la siesta. ¿De qué te ríes? Ara sí. Què vols fer? No, estava pensant, potser podem fer una maqueta amb Sí. tancador. Aquí, ara que estem així arreglades. Aquí? A veure, poseu-me. Què has fet? De res. On ens fiquem? Què has fet? Aquí on esteu? Què has fet? Ah, vale. No res, he caigut a la pico... Au, un set. Vale, aquí està bé. Vamos. Vale, voy, eh? Et fiques tu al mig? Vale. Quants segons són? 10. Vale. Sí! Let's go eat. Let's go to the beach, each. Blanca, quan ens ha costat l'entrada? Mira, oh, no, està al revés. És icònic aquest moment. Do you have any discount for students?
Do you have your Yes. ID? Do you have your ID? No, without ID. I ens ha dit is only for 16, 17, 19. I nosaltres, yes. Molt bé. Sí? Sí. No m'agrada. No, que sí, que està superguapa, mira. Uau! Què opineu del meu vestit? Us agrada? Molt. No m'enduc sudadera, Bueno, estic cotxe. Teniu tot? Sí. I have it all. Què dius?